La Generalitat Valenciana ha anunciat la posada en marxa amb caràcter immediat d'un pla de xoc en salut mental per a la població infantil i juvenil. S'arranca davant la preocupació generada pels efectes que la pandèmia està tenint entre els més joves. Respecte a la vacunació, la Comunitat Valenciana supera el 70% de majors de 12 anys amb la pauta completa. Donar a conèixer el patrimoni i la història dels nostres pobles als mateixos veïns és l'objectiu del seguit de visites guiades en diferents temàtiques que s'han programat aquest agost. A Morella, les dones en la història, històries i llegendes, o la Morella del segle d'or, han estat algunes de les temàtiques escollides. També la Mata ha programat aquests dies passejades pel casc urbà que oferien als veïns una mirada d'eixos racons i carrers que xafen cada dia. La darrera aventura de Martina serà presentada en un acte especial aquest diumenge al Teatre Municipal de Morella. La col·lecció de llibres infantils de Julià Pastor i Sagrario Martínez ens conta, en este cas, com han viscut els més menuts en este temps de pandèmia. El títol, Martina, en temps de paciència. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels ports. És dijous 19 d'agost. Comencem. El País Valencià ha superat ja el 70% de la població major de 12 anys amb la pauta completa de vacunació contra el coronavirus. En total són 3.157.000 persones les que compten amb la immunització completa. El 70,34% dels majors de 12 anys, però és el 62,43% del total de la població valenciana. Des de Sanitat asseguren que han complit l'objectiu d'arribar al 70% de la població immunitzada a meitat agost, tot i que siga amb els majors de 12 anys i no comptant tota la població. Ho fan en una jornada on Salut Pública ha notificat 1.290 casos nous de coronavirus, 178 dels quals s'han registrat a Castelló. A més, s'han registrat també 1.984 altes, 12 defuncions i en aquests moments hi ha 15.910 casos actius, el que és un 3,7% del total de positius. Pel que fa als hospitals valencians, tenen actualment 529 persones ingressades, 87 d'elles en UCI, 73 estan a la província de Castelló i en té 9 en les unitats de cures intensives. La Generalitat posa en marxa de forma immediata un pla de xoc en salut mental davant la preocupació dels efectes de la pandèmia entre els més joves. Aquest pla immediat inclourà la creació de 3 hospitals i la posada en marxa d'altres 3 equips comunitaris per a casos d'alta complexitat. El president de la Generalitat, Ximo Puig, ha anunciat la posada en marxa amb caràcter immediat d'un pla de xoc en salut mental per a la població infantil i juvenil davant la preocupació generada pels efectes que la pandèmia de la Covid-19 puga tenir entre les persones més joves. Aquest pla immediat inclourà la creació de 3 hospitals de dia d'atenció infantil i juvenil, 3 equips d'intervenció comunitària intersectorial, un per província, i la posada en marxa d'altres 3 equips comunitaris, també un per província, per a casos d'alta complexitat, amb la contractació de 69 professionals de les diferents àrees que conflueixen la salut mental. El president ha anunciat en roda de premsa aquestes mesures i ha parlat en com ha canviat la conseqüència més greu de les malalties mentals, que és el suïcidi. Los suicidios es la causa no natural de muerte más importante entre nosotros. Y hemos estado viendo la evolución y hay un dato que es especialmente preocupante y es que sin haber avanzado el número de suicidios del 19 al 20, lo que sí que se nota es un cambio en las personas que finalmente acaban suicidándose. Ha aumentado un 30% los jóvenes, han disminuido un 20% los mayores de 60 años. Rafael Tavares, el comissionat del Pla d'Acció per la Salut Mental, també parlava del suïcidi en paraules, del que podria dir un jove sense atenció mèdica i a la vora del precipici. Había una psicóloga, sí, pero se dedicaba a arreglar cosas. Cosas de ellos, no mis cosas. Ni siquiera yo sabía qué cosas en mi vida estaban rotas, pero ella menos. Solo era una señora cansada con un teléfono que no paraba de sonar y una puerta que no paraba de abrirse. Mis rollos no cabían en sus visitas de 15 minutos y yo tampoco estaba mucho para hablar y menos rápido, porque todo va tan rápido que ni me entero. El tiempo duele, la vida duele. Es todo lo que le hubiera dicho si hubiera vuelto en la segunda cita.
pero no fui. Solo dije que estaba yendo para chapar la boca a mis viejos. Ellos solo quieren una buena conciencia, un buen expediente, una buena cara. Y mirando las cosas que no hagan ruido, ni siquiera romperse. Y mirando a las vías pensé si el cuerpo haría ruido al romperse. Pensé si dolería, si duraría mucho. Y el cormarcal de las 7 tardaba una eternidad. Me acabé una cajetilla allí sentado, junto al agujero de la valla. Son palabras que podríamos sacar de muchas personas, de jóvenes, que tienen ideación suicida. La pandèmia està pegant dur, però el seu impacte sobre cada un de nosaltres és diferent. A més del pla de xoc d'ampliació immediata per evitar aquests casos, molts derivats de la pandèmia, s'ha dissenyat un pla de caràcter estructural amb actuacions fins al 2027, dona que gairebé 70 milions d'euros que permetrà comptar amb una xarxa de 10 hospitals de dia d'atenció infantil i juvenil, 5 equips d'intervenció comunitària intensiva compostos per professionals amb especialització en pacients infantils, adolescents i joves, així com altres 5 equips d'aquestes característiques per a casos de complexitat, al costat de la creació de 4 llars sala amb atenció residencial per a joves que pateixen algun tipus de malaltia mental diagnosticada, entre altres mesures. La meitat de los problemes de salut mental més freqüents surgen antes de los 15 anys. I el 75% se originan antes de los 25 anys. El 20% de los jóvenes de menos de 20 años de 31 países europeos presentan trastornos mentales, consumo de sustancias exagerado y problemas graves con el alcohol. Estos trastornos de salud mental representan la principal causa de carga de enfermedad en jóvenes, medido por años vividos con discapacidad en la mayor parte de los países europeos, incluido España. Más carga de enfermedad que la que sufren los jóvenes con otras enfermedades, como el cáncer o la diabetes, pero sin el estigma de las enfermedades mentales. El suicidio es la principal causa de años perdidos de vida en los jóvenes, en muchos países europeos, incluido el nuestro. El suicidio está todavía entre las 5 causas líderes de mortalidad entre los jóvenes de los países europeos, pero muchas conductas suicidas no son detectadas por los servicios de salud y las que son detectadas, en parte, no son bien atendidas. D'altra banda, es posarà en marxa amb la col·laboració de Labora un programa d'ocupació que permetrà crear una xarxa d'agents de salut composta per al voltant de 450 joves amb malaltia mental greu que ajudaran a altres persones de la seva edat. A més, segons el president, a l'octubre es convocarà una convenció ciutadana per la salut mental en la qual participen joves i també professionals de l'àmbit sociosanitari per a superar l'estigmatització de la salut mental. Totes aquestes actuacions s'inclouen dins del Pla Ariadna, que preveu destinar 100 milions d'euros fins al 2027 en accions per reforçar la salut mental de xiquets, adolescents i joves de la comunitat. Les visites guiades no són sols per als turistes. Les programacions culturals d'este mes d'agost han contemplat en molts pobles aquestes activitats per a veïns i veïnes, encara que també s'han afegit algun estiuejant. A Morella, l'última, ha parlat del Segle d'Or de la localitat. El Segle d'Or de Morella va marcar l'arquitectura de la localitat, especialment la civil, amb la construcció de palaus com la Casa Siurana o Casa Piqué. Els diners del comerç de la llana potenciava que els poderosos pogueren fer-se grans habitatges que han arribat fins als nostres dies. Aquestes i moltes altres històries s'expliquen a les visites guiades que durant tot el mes d'agost s'ofereixen a Morella. Quan Morella va ser més important, que és en l'edat mitjana, sobretot als segles, bueno, des que se conquisten les ciutats musulmans, ja té certs privilegis i gran importància, però sobretot és als segles 15-16, no? En tot aquest comerç de la llana, que Morella pues, té molta influència en Itàlia per la venda de llana, etc. No? Moltes famílies s'enriqueixen, no? I se fan tots aquests palaus que tenim a Morella, com pot ser la Casa Siurana, el Cardenal Ram, tota la zona de la Casa Piqué, no? Aquests palaus que hi ha a la part de baix, etc. Un poquet, pues, no, una visió històrica també de Morella, però més centramos en els monuments civils, no? Deixant a part muralla, església, castell, que és la visita típica. Aquest no és l'únic tipus de visita que es fa. A banda de la de visitar els principals monuments, enguany també s'ofereixen altres alternatives a banda de les visites nocturnes com llegendes del castell,
i històries al voltant de la població. També farem una visita guiada a la fàbrica Giner per explicar un poquet pues, l'important patrimoni que tenim ja del segle XIX industrial, no, en aquest complex de textil. I després també farem dos visites molt interessants al jaciment del Mas de Sabater, no? Aquest jaciment visigòtic que és tan important a la comunitat valenciana. No? Aquesta visita la farà més Ramiro Perendo i José Manuel, que són arqueòlegs, no? I són els que han estat treballant allà en aquesta zona. Les visites duren poc més d'una hora, amb un aforament de 25 persones. Les organitza l'Ajuntament de Morella junt amb l'empresa Noverint. Una de les més curioses és la que recorda la importància de les dones del poble. L'Ajuntament de Morella sempre ens encarrega l'empresa Noverint, de la que formo part, pues, diferents visites guiades tematitzades sobre Morella. No? Pues tenim diverses visites, no? Com per exemple la d'avui. Una és per exemple la visita que solen fer a les 11 del matí, la més típica de Morella, no, que expliquem els monuments, el castell, l'església, les muralles, no, és una visita panoràmica que expliquem des de l'exterior, però la típica, diguem, que de monuments, no, història de Morella. Després tenim diverses tematitzades, que ja vaig fer l'altre dia una sobre la història vista des d'un punt de vista més de gènere, la història de Morella, no, de la visió un poc més de les dones, no, les dones que pues, han sigut importants a Morella o dones també que pues, bueno, no, sempre pues, ha reconegut més històricament als homes que a les dones, una visió un poquet més de les dones tant de Morella com de la comarca. Amb aquestes visites es potencia el coneixement de la cultura i el patrimoni de Morella. Cada dia està l'aforament complet, pel que cal demanar reserva amb el pagament de 2 euros a l'oficina de turisme de la localitat. Les visites també es fan a la resta de la comarca dels Ports. Ahir mateix la Mata va descobrir part de la seva història i el seu patrimoni. El barranc dona l'inici perquè és on va néixer el poble i des d'ahir fins avui. La Mata continua amb el seu cicle de visites guiades de la mà de la guia Mònica Segura, amb la intenció de donar a conèixer el patrimoni de la localitat, en aquest cas amb la col·laboració del grup de dones de la Mata. Una visita guiada que ha servit per a que la gent del municipi pugui conèixer encara més coses al voltant del patrimoni que existeix en el seu poble. La visita d'avui està finançada pel grup de dones de la Mata i bueno, consisteix en fer una volteta al poble per conèixer el patrimoni que tenim, les famílies que vivien al poble antigament, com naix el poble i tota la evolució al llarg de la història. És una miqueta, la intenció era fer aquest cicle de visites pues, per a que la gent conegui el seu patrimoni i pugui disfrutar-lo. La visita guiada a la Mata apropa els participants als edificis més destacats del poble fent un repàs a com era la forma de vida al passat i de com ha transitat fins a l'actualitat. Comencem hacia el barranc. El barranc és el lloc on se creu que va néixer el poble. A través del barranc pues, se explica la història dels orígens del poble, de quan se atorga la seva carta a poble, i a partir d'ahí pues, bueno, fem una volteta pel poble, visitem els principals palaus, coneixem qui eren les famílies principals que vivien entonces, i bueno, la plaça, la nevera i l'església i l'Ajuntament. Han hagut famílies destacades en este municipi que amb la seva trajectòria i història han tingut una important rellevància en la Mata, tal com s'explica en esta visita guiada a càrrec de Mònica Segura. Entre les famílies que hi havia coneixerem els d'Alp, els Vallès i els Pedro. Eren tres famílies importants que van ostentar càrrecs d'importància dins de la història de la Mata. Hi ha estat molta la gent que ha participat en este cicle de visites amb una gran valoració per part de l'organització de les mateixes. La veritat és que estem molt contents perquè la gent de la Mata ha respost molt bé. Ha vingut, doncs, han fet 5 visites i s'ha omplit l'aforament, o sigui que bueno, més de 100 persones han vingut i estem molt contents. L'activitat estava inclosa dintre de la programació cultural de la Mata en aquest estiu, que ha comptat una vegada més amb una gran resposta per part dels veïns, veïnes i visitants. Martina, en temps de paciència, és la darrera aventura d'aquest personatge infantil ideat per Sagrario Martínez i Julià Pastor. Es presentarà aquest diumenge i en aquesta ocasió la pandèmia del coronavirus té molta relació amb la seva nova vivència. La il·lustradora Sagrario Martínez ha donat a conèixer la data de presentació del nou conte infantil protagonitzat per Martina. Es tracta de Martina, en temps de paciència, un llibre infantil que narra com els xiquets i xiquetes han viscut la pandèmia de la Covid-19. Realment la iniciativa d'aquest nou conte ha sigut de l'Ajuntament i estem molt satisfets perquè realment Martina és un xiquet, una xiqueta d'este poble.
i poder contar en este nou conte com ell ha viscut estos dies, estos mesos de pandèmia, pues la veritat és que ha sigut una oportunitat de contar com han vingut tan xiquets i xiquetes del poble i de tot arreu. En aquest nou conte, escrit per Julià Pastor i il·lustrat per Sagrario Martínez, per primera vegada també es coneixerà la família de Martina. Ha sigut molt bonic pensar en Martina i veure-la que ja s'ha fet una miqueta gran i que tots els contes que havien fet abans, pues Martina la Rogativa, Sexeni, pues a les distintes bendicions del terme, pues ella ho ha viscut en esta pandèmia a casa seua, com l'han viscut tots els xiquets. Ella, com tots, pues, també ha passat moments d'avorriment i al mateix temps ha tingut moments de molta creativitat. Per tant, en este conte, sobretot, va explicar ella mateixa la seva il·lusió, els seus projectes i totes les vivències que ha tingut. En este nou conte descobrirem la família de Martina, perquè realment ella ens parlarà de son pare, de sa mare, i com molts xiquets haurà viscut una experiència nova de, pues eso, de tot el que podem viure dins de casa. A més llibres de la col·lecció de Martina, els més menuts de Morella, han pogut conèixer com són les festes i tradicions de la localitat, com per exemple la Rogativa o el Sexeni. Ara, amb aquest nou conte, es pretén donar veu als xiquets i xiquetes perquè mostren com ha sigut per a ells viure en temps de pandèmia. Ara fa uns mesos pues, bueno, vam traslladar la idea d'aquest projecte de poder fer un llibre dedicat pues, en aquest moment de la pandèmia, del coronavirus, que tots i totes hem passat, no? Que mai oblidarem, i també com homenatge als xiquets i xiquetes. No? Els xiquets i xiquetes crec que ens han donat una gran lliçó de comportament i el que volem traslladar a través d'aquest llibre, que se presentarà el diumenge al Teatre Municipal a les 7 de la vesprada, pues volem traslladar també aquesta visió dels xiquets o les coses que han fet els xiquets i xiquetes durant aquesta pandèmia, no? Perquè evidentment ells també l'han soferta, però com dic, crec que ens han donat a tots una lliçó de comportament, d'unió familiar, de no oblidar els altres xiquets i xiquetes, i per tant, pues, bueno, ahir a través d'aquest llibre també deixem testimoni de tot això. El llibre Martina, en temps de paciència, es presentarà este diumenge 22 d'agost al Teatre Municipal de Morella. Hem de recuperar la il·lusió, hem de superar este temps de pandèmia i de veres quedar-nos en tot el bo que hem viscut, que també ha sigut molt. Pues la família, el trobament en els nous xiquets, els maestros des de l'escola que han fet el possible per estar a prop. I per tant, bueno, pues vos convidem, com ha fet Martina, a no quedar-nos en este temps d'avorriment, sinó a descobrir pues, la il·lusió dels xiquets. Per això, en tota la il·lusió de la festa, vos convidem a vindre el diumenge. A més, a la presentació es regalarà un exemplar als xiquets i xiquetes que assistisquen. Pepa Cases ha portat a Forcall l'espectacle d'humor Soc Hiperactiva. Cases és un artista inesgotable i polifacètica que aquest estiu està de gira pel nord de la província de Castelló, parant a diversos pobles com ho ha fet a Forcall. L'humor ha arribat a Forcall de la mà de l'actriu, ballarina i cantautora Pepa Cases, amb el seu monòleg Soc Hiperactiva, un espectacle per riure, però també per a reflexionar al voltant de temes feministes. Parla una mica de la meva hiperactivitat, però també fa una espècie de ullet a la part més feminista. O sigui que mitjançant l'humor traiem temes feministes, parlant de micromasclismes, i jo crec que tot el públic se dona com una mica per enterat, no?, del que està parlant tant homes com dones. És un espectacle, no és infantil, però sí que és de veres, que pot ser per a tots els públics, que no hi ha res que no puguen escoltar els més menuts i menudes de la casa, però que sí, jo crec que amb l'humor un poquet fer una punxadeta cap al feminisme. La interacció amb el públic ha estat imprescindible a l'hora de donar forma a aquest monòleg, que amb el pas del temps s'ha anat fent més gran fins a donar peu a Soc Hiperactiva. Doncs aquest espectacle ha nascut com poc a poc, no? Els monòlegs, l'humor sempre necessita com un feedback del públic. Aleshores va néixer amb un trosset molt menudet, anar provant-lo amb el públic i poc a poc va anar fent-se gran fins que ara, doncs això, a vegades m'han de dir ja, prou, para ja. L'espectacle Soc Hiperactiva
està inclòs dintre del cicle cultural de la Diputació de Castelló, fet que Cases ha volgut agrair, ja que en aquests temps marcats per la pandèmia, aquestes ajudes han fet possible que les companyies puguen fer les seues gires per la província. Doncs el sector està complicat. És de veres que jo pulule un poc en diverses disciplines, igual faig dansa, faig teatre, faig humor, faig música, docència, gestió cultural, faig una mica de tot i aleshores he pogut un poquet picotejar, no? També presenté un programa en televisió, vull dir que sense voler abarque moltes coses i això m'ha permès un poquet sobreviure a la pandèmia. Però és de veres que el sector està complicat i de fet, gràcies a Diputació de Castelló, que gràcies a aquesta ajuda, no? Des de Diputació Cultura, està oferint que tant les companyies castellonenques puguem fer gira per Castelló, que això normalment no ho fem, i també afavorir un poc els pobles d'interior amb pocs habitants pocs recursos que puguem vindre a l'interior, que a nosaltres sempre ens encanta. Els veïns i veïnes de Forcall van poder gaudir d'una vesprada divertida i al mateix temps reivindicativa. I fins ací el temps d'informació d'avui. De seguida tornem amb l'actualitat de les nostres comarques. Altres canals per seguir pendents del que és Notícia Esports són Esport Ràdio, el 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort i bon dia. Este dimecres, els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 26,5 graus i una mínima de 16,5 graus la passada matinada. Vilafranca enregistrava una màxima de 25 graus i una mínima la matinada, de dimecres a dijous, de 16,5 graus. A Cintorres, temperatura màxima de 26 graus i mínima de 16 la passada matinada. A l'Observatori de Forcall, temperatura màxima de 28,5 graus i mínima esta matinada de 17. A Portell, temperatura màxima de 26 graus i mínima de 16. A la Mata, la màxima marcava 28,5 graus i la mínima s'ha quedat en 16 graus. Al municipi de Castellfort, temperatura màxima de 23 graus i mínima esta matinada de 14,5. L'Observatori de Sorita arribava fins als 29,5 graus de màxima i la mínima ha marcat de 7 graus. Vallibona enregistrava una temperatura màxima de 28,5 graus i una mínima de 18. A Olocau del Rei, màxima de 28 graus i temperatura mínima de 13,5. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava 23 graus i la mínima s'ha quedat en 15 graus. Ens trobem amb alerta taronja per tronades i groga per fortes precipitacions en este dijous de 9 d'agost. Per divendres, jornada de núvols i sol amb opció d'algun ruixat per la vesprada. Vents fluixos o moderats de component sud i temperatures màximes en ascens. Dissabte podria ser una jornada assolellada segons les previsions amb pujada de temperatures, tant en mínimes com en màximes.